Els Bufacanyes, el programa que parla de còmics a Mataró Ràdio. Molt bon dia, Bufacanyes! Bon dia, Pedro Vicente del Roble, què tal? Bon dia, Víctor Calderón Benítez. Fem l'últim programa de la temporada Sí. i jo t'haig de dir que estic molt satisfet d'aquesta temporada i alhora supercansat. Sí, bueno, és que clar, ens agafa aquí amb tota la calor de l'estiu i aquest programa serà per refrescar-nos una miqueta i agafar l'estiu amb ganes i amb bones lectures. Ah, molt bé. Jo deia cansat no perquè l'aixafogó de la calor em tingui cansat. Jo deia perquè aquesta temporada ens ho hem currat molt. Sí. Quantes entrevistes hem tret del Còmic Barcelona? Moltes entrevistes. Vam visitar el Manga Barcelona, que no vam fer perquè vam anar més de turisteu que d'altra cosa, perquè anàvem amb l'entrada pagada. Que... També, però hem parlat amb molts autors i autores. Després, la segona diada del còmic en català. També. Hi haurà tercera? Esperem que sí. Esperem que sí. Hi ha hagut moltes coses, estem molt agraïts també del suport que ens doneu via xarxes i tal, i de conèixer a molts friquis que els agrada les lectures de còmics com nosaltres, i avui això, com dèiem, portem aquest programa especial per l'estiu, de lectures per l'estiu, còmics que podem llegir ara, que podem portar a la platja, no? Sí. Tovallola... Sobretot còmics de tots aquests còmics dels Pocket, del DC, aquesta nova col·lecció que ha tret ara en parlarem. Marvel, que ara en parlarem. Tot això ho pots dur a la platja perfectament. Que si se't mulla, sap greu. Sí, però són col·leccions barates. Sí. Comencem amb una exposició abans de parlar de còmics en si, perquè ara el Museu del Còmic de Sant Cugat és una bona sortida per anar-hi. Nosaltres hi vam estar i vam fer un programa també especial molt xulo, i ara tenen una exposició itinerant, que no és fixa, diguéssim, no? Que és sobre els 90 anys de Flash Gordon, que és aquest personatge mític de ciència-ficció i aventures, no? I és una exposició que recorre diferents etapes d'aquest personatge. A mi m'agrada molt, he llegit bastantes coses de tires de premsa perquè és material clàssic, però tinc ganes de visitar-la, i això, aprofitant aquí algun dia de vacances, ens apropem al Museu de Còmic de Sant Cugat i però ben d'hora del matí, només quan obrin. Sí, que no ens agafi tota la calor. Haig de dir que Flash Gordon va ser una de les primeres pel·lícules que vaig veure que em van impressionar. Una pel·lícula cutrilla, però per l'època... Són d'aquelles pel·lícules que tenen aquell retro... Sí. Retro guai. Un encant així molt dels 80, que tampoc té tant a veure amb el còmic, sí que es basa en els còmics, però la pel·li té aquest sentit de l'humor i aquesta, com bé deies, que és una mica cutre dels 80, que... Sí, bueno, que estava feta per nens i no per adults, que potser com era el còmic, que era per adolescents una mica més grans. Potser sí. La cançó de Queen també, molt mítica. Flash! Tal qual. Molt bé, doncs aquesta exposició... Igual que Freddie Mercury i jo. Igual. Després, una altra notícia que tenim per aquí és que ha sortit el nou número de la revista Xàfec. El número 8, on nosaltres parlem... Sí. Nosaltres col·laborem un any més, un número més, i fem una ressenya d'un còmic que ja hem parlat també per aquí, que és de Solo. La saga Solo, sobretot de la preqüela. Primer va treure l'Òscar Martín al Mundo Caníbal i després va fer la preqüela d'aquesta rata lluitadora, d'aquest món, un món on està gairebé tot desert, on els animals tenen forma antropomòrfica, o sigui, estan los monines, que són orangutans, n'hi ha rinocerons, però tots en forma de persona, i el protagonista és una rata que es diu Solo, perquè es queda solo. Sí. I bé, van fer aquesta ressenya que podeu llegir a la revista Xàfec, i que qui no conegui la revista també tenim una xerrada molt xula que vam fer amb els coordinadors de la revista, que a la Diada del Còmic en català va ser, i que també ens explica una mica què té d'especial aquesta revista, perquè cada número parla sobre una temàtica diferent, no? I col·laboren, és com una antologia amb diferents autors i autores, i és molt interessant. També una altra revista... I també és interessant que cada revista va maquetada de manera diferent, no? Això també era molt xulo. Sí, perquè aquest número 8 tracta sobre el caos. Està desordenat. I sí, ja veuràs que té una cosa molt xula. Us recomanem fer-li una ullada. Doncs jo la vull veure. Una altra revista que també surt i que és una revista catalana també, molt ben vist, de còmic en català, i que
ens agrada molt, és el Fort de Calç número 4. O sigui que una revista que és gruixuda, està superben maquetada, l'edició és tan maca i cada portada és una obra mestra. També coordinada per el Marc Charles, que també vam poder parlar amb ell. Teniu l'entrevisteta disponible per recuperar-la a YouTube. I la xerrada també, que van penjar en la primera diada del còmic en català. Amb la Mar Mascaró, que és una de les autores de la revista. I aquest número 4 ens porta també un munt d'autores i autors xulos, com la Conxita Herrero, que ens mola molt el que fa també musicalment. I musicalment, la Marta Cartu, no sé, és una llista força llarga. El Sergi Pujol m'agrada molt també. Bueno, podeu fer-li una ullada a aquest Fort de Calç, que també, pel format que té, és molt còmode per portar a la platxeta. I és color així groc, és molt estiuenca, la portada és xula, Sí, dona caliu, que potser seria millor que no donés tant de caliu, perquè estem encaliuats. Sí. Jo estic cuit, Però bé, seguim. Una reedició que es fa amb l'ajuda de Berkami. Sí, que s'està buscant finançar la reedició d'Atlas i Axis, que també hem parlat aquí diverses vegades, que és aquesta història d'aventures fantàstiques. Rotllo Dragones i Mazmorras, podríem dir. Sí, una mica... De fantasia, vamos. Sí. Rotllo El Hobbit. A mi em recorda molt també a Bone, que és un altre còmic de Jeff Smith, que també està protagonitzat per com animals o certs així antropomòrfics, no? I en aquest cas l'Atlas i l'Axis són també dos gossos que han de recórrer un món fantàstic amb animals molt xulos com ovelles que exploten i tal. És una història que realment és per totes les edats, perquè jo l'he gaudit molt llegint-la amb 34 anys que tinc, qui ho diria? I ara, si voleu aconseguir-la i voleu col·laborar perquè es financi i es pugui dur a terme, està a Berkami ara mateix, Atlas i Axis. D'aquí, com hem mencionat Dragones i Mazmorras, vull enviar un missatge. Sí, digue'm. Sara Soler, por tu culpa estoy enganchada a Baldur's Gate 3. Ja està. Era el missatge que volia enviar. Però molt enganxat. Sí. Si he deixat de llegir, imagina't. No només còmics, sinó que ara, la temporada que ve ja no parlarem de còmics, parlarem del Baldur's Gate 3. De videojocs, directament. Vale, vinga, més notícies xules. Una reedició i en català, que sempre és d'agrair. Paco Roca, que ara l'editorial Estiberri anuncia que publicarà el seu últim còmic, que és L'abisme de l'oblit, que és ell amb Rodrigo Terrassa, que parla també sobre guerra civil i transició. Te l'has llegit ja? Encara no, però el meu pare sí que s'ha llegit i m'ha dit que és força dur i que li ha costat acabar-se'l perquè és una història molt dura que també recorda a la història dels nostres avis, no? I això ho té sempre el Paco Roca, que com és tan bo, et toca la patata. Sí. I també es reeditaran altres còmics. Com, per exemple, La casa, que fa pocs mesos enrere van veure l'estrena de la pel·lícula. Sí, és veritat. No poques vegades de còmics tan interessants que no són de superherois i que d'aquests còmics es facin pel·lícules que estan molt bé. Doncs sí, ja fa falta també. Parlàvem de pel·lis així que no són de superherois, parlàvem de Tungsteno també la setmana passada amb el Marcelo Quintanilla. Que si no l'heu vist, us recomanem fer una ullada a aquest capítol que està molt xulo. Què més tenim? Còmics ja, aquests, com comentàvem abans, que no fa pena portar a la platja. No? Exacte, sí. Sí? Còmics que, costen uns diners, però també va molt bé per als preadolescents, quan ja el nen o la nena està allà lliscant al bord de l'adolescència quasi, que no són nens, però que veure una mica de sang i fetge no passa res, i una mica d'humor soez tampoc. Aquests còmics no estan malament. Sí, estem parlant d'una col·lecció que és Deadpool versus, traduït al castellà, Massacre, que aquí li diuen Massacre, versus. Què vol dir el versus? Aquest personatge, primer de tot, s'ha de dir que ara té pel·lícula de fa res i que és un personatge que sempre s'ha mogut molt amb l'humor i amb trencar la quarta paret, no? I riure's de les edicions de Marvel. També. És un personatge que mola perquè els còmics sempre havia sigut molt humorístic i amb un humor també, humor negre i tal, i a les pel·lis
tot i que el personatge no és clavat, però l'han sapigut traslladar bé aquest sentit de l'humor, no? De riure's de tot. I ara, aprofitant les pel·lis, suposo, els de Panini treuen aquesta edició d'uns quants números. De moment 9, no sé si faran més. Crec que són 9 i ja està, que són, com bé deies, Massacre Versus, i són a 6 euros. 5,99, 6 euros. 6 euros. Sí. I això ho trobem, són històries curtes, no sé, això són... Seran 3 grapes. Sí, 3 o 4 grapes que estan publicades en un sol volum i... Jo la que em llegiria és Massacre versus el viejo Logan. Sí, un personatge xulo. A veure, Panini, editeu ja... All My Logan del Jeff Lemire, em sembla. Jo crec que les peticions s'han de fer a partir de setembre perquè ara l'agost no. Bueno, doncs mireu-vos aquest programa al setembre. Encara farà calor. Això, doncs aquestes edicions de Massacre que val destacar i també una altra de Massacre que ha sortit amb una altra col·lecció baratilla que està fent... Sí, que són a 9-10 euros, no? 10 euros són. Que aquesta altra col·lecció es diu Marvel Essentials i recull títols de diferents... O sigui, Marvel Essentials ja ho diu el nom, no? Són essencials, clàssics, números clàssics que una mica van marcar la línia dels personatges en algun moment. Sí, que com bé dèiem, també comentàvem l'altre dia, molaria fer un programa de la temporada que ve de Bufacanyes parlant una mica d'alguns d'aquests títols d'aquesta col·lecció perquè són títols que realment valen la pena. Surten de 2 en 2 i bueno, podem destacar a l'Spider-Man tota una vida i que estan per sortir i que estan molt bé, per exemple... L'Old Man Logan, el Lobezno Yayu, el viejo Logan, que és aquesta aventura en un món on els villanos de Marvel s'han dividit als Estats Units al seu parer i el Logan treballa en una granja amb la seva família. El Logan, que és el Lobezno vell. Sí, i els seus arrendataris són els fills de Hulk, que no són bones persones. Tu imagina't un redneck, però amb força infinita. Sí, pues ahí lo llevas. I després també, el 12 de setembre, que encara queda, sortirà el Daredevil Born Again, que sempre està molt bé. Aquest és un pepinazo. I com bé dèiem de Massacre, ha sortit La noche del Massacre viviente, que això és un còmic molt divertit, perquè és com un homenatge a la pel·li de... La noche de los muertos vivientes. Sí, de George A. Romero, no? Que és aquest clàssic de zombis. I clar, aquest Massacre és amb zombis, i és molt divertit. És una lectura així també lleugera, igual que els altres que estaven parlant de Massacre. Home, el guió és del Cullen Bunn, que ha fet altres guions que estan força bé. Està molt bé. I un altre que també val la pena destacar és l'Spider-Man de Todd McFarlane, i amb això també ja acabem una mica de Marvel, però aquest és un clàssic, per mi és un clàssic perquè va ser un dels meus Spider-Mans de la infància, diguéssim. Va ser el que et va obligar a fer-te el tatuatge de l'Spider-Man. Bueno, sí, aquest ja va ser més tard, però sí, que aquest, el Todd McFarlane, és un autor que ja havíem parlat també molt d'ell, molt noventero, amb un estil molt... que molta gent diu, aquest tio no sap dibuixar. Sí que sap dibuixar, però té un estil molt especial. I és molt macarrilla, aquest Spider-Man, té un rotllo molt fosc, unes taranyines molt no bizarres, però molt... molt tenebroses, potser? Sí, més tenebroses. I també surt Morbius, surt diversos personatges... El Morbius és molt tenebrós. Sí, no mireu la pel·lícula, us ho recomano. També surt aquest home, sí, ja t'ho diré. El buitre? No, aquest, ja t'ho diré, però sí. El del lleó? El motorista fantasma. Vale. I bueno, surten diversos personatges aquests, però passats pel filtre de Todd McFarlane. I ara redita i tal. Anem una mica de fe, que hem parlat molt de Marvel. Vale, sí. I ha sortit una nova col·lecció en grapa, em sembla, sí, que és Batman la Edat Oscura. I m'ha cridat molt l'atenció la portada, perquè és una portada com amb un dibuix molt clàssic, tirant potser una mica cap al manga, fins i tot. Sí, estem parlant de Michael Allred i Laura Allred, o Mike Allred, que són dos dibuixants que tenen aquesta estètica més pop, no? Amb línia clara, però un rotllo molt xulo, molt fresc,
i a mi sempre m'entra molt bé i m'agrada que hagin començat aquesta nova etapa de Batman amb Mark Russell als guions i que és una mica, per lo poc que em puc llegir, que diu que Bruce Wayne és un delinqüent juvenil. O sigui que ja veurem a veure de què tracta això, però té bona pinta. Sí, té bona pinta. I, a més, també diuen que és un relat a temps real i que els aconteixements a les vinyetes s'ajunten amb el món real. Sí. No sé com ho faran això, i sortirà cada 2 mesos. O sigui que... A veure què tal. No, bimestral, cada 2 mesos no, 2 trimestres, o sigui, cada 6 mesos. Bueno, està bé. Es dediquen un temps a dibuixar. Bueno. Què més? Un altre de Batman. Quins són els millors còmics de Batman? Els que no surt Batman i surt el Joker, no? Clar. Pues aquí tenim Joker, Batman, la carta ganadora. I tu diràs, bueno, què té això d'interessant? Quants còmics així s'han fet? Què té això d'interessant, Pere? Qui és el guionista? Tom King, ostres! Hombre, i qui és el dibuixant? Mick Gerars, ostres! Pues s'han tornat a juntar perquè fan molt bon equip. Sí. Hem de recordar Mr. Milagro, aquella edició de Batman un mal dia, el de l'Enigma. Sí. És el millor de tots, millor de tots, i bueno, són com petits homenatges a la broma assassina, però amb diferents dolents de Batman. Sí. I Tom King també, sense Mike Gerars, també ha escrit històries de Batman. Recomanació per l'estiu, ara canviar el cap. Sí? Blanco Humano, està el tomo, sí que és una mica very expensive, una mica careta. No, el Blanco Humano crec que està també en DC Pocket, També està en DC Pocket. Bueno, per disfrutar-ho bé, en grande, per tenir-ho en DC Pocket, per portar-lo a la platja DC Pocket, que són aquestes edicions de 10 euros. El dibuix de l'Smallwood és del millor dibuix que he vist en la meva vida. Vale. I la història és brutal. Estàs veient a Gary Grant interpretant a Blanco Humano, bueno, brutal. Genial. Pues bé, de què va aquest Batman, la carta ganadora? Pues el Jim Gordon i la policia de Gotham es veuen obligats a detenir a un assassí en sèrie que vicia a les seves víctimes en antelació. Almenys té la de... Sí, la decència. Te voy a matar. Ah, bueno, llamaré a la policia. I quan els arriba l'hora de morir, moren amb una estrany somriure a la cara i tu ja començaràs a sospitar. Si la sèrie es diu Batman i Joker, suposo que alguna cosa haurà de tenir... Exacte. No? I el Mick Gerard ja sabem el dibuix que fa, molta línia, dibuixos que veus que estan en continu moviment, molt bona pinta. Jo aquest... Apunta. Mira. Guarda't el per agafar. Lo quiero. Amb el Wacom. Vale, què més? Per anar acabant una miqueta... Vinga, una mica de riure. I una obra espanyola. Sí, però abans d'aquest, perquè aquí tenim apuntat el Dragonfall, però aquest també... Ara cal destacar-lo perquè just s'ha anunciat fa 2 o 3 setmanes la reedició absoluta de Bola de Drac en català i en castellà, en còmic. Molt bé. Planeta ha anunciat que, com és el 40 aniversari de Planeta, trauran uns cofres de 6 volums cada cofre de Bola de Drac. Legend és l'edició Legend, que és com es va publicar una mica a l'edició japonesa, no?, de Bola de Drac, i recuperen aquest estil de publicació. I a partir de, si no m'equivoco, a partir del desembre començarà a publicar-se això i, clar, ens ha sobtat perquè s'ha anunciat això, però també s'ha anunciat via Dolmen Editorial aquest Dragonfall. Jo me'n recordo, jo m'he llegit el número 0, que va ser quan va sortir. Sí? Que era, el número 0 és com una espècie dintre de l'època d'en Cèl·lula, i que està molt divertit. El Dragonfall, que no ho sàpiga, va ser uns còmics que es van publicar quan nosaltres érem nens. En ple fervor de Bola de Drac i del Son Goku Superguerrer. Nacho Fernández i el dibuix, i el guió Álvaro López, si no m'equivoco, i ara es publica aquest integral que recull totes les grapes que havíem llegit de petits, i si us mola Dragon Ball o Bola de Drac, gaudireu molt perquè és una paròdia molt xula i amb a nivell gràfic molt xula i molt interessant. Sí, perfectament. Fem una mica de manga? Sí. Perquè Kamen Rider Black, què és això? Perquè la portada ens ha enamorat a tots dos, veient com un saltamontes, una armadura de saltamartí, veiem aquí. Sí. Aquests són els de Oso Comics, que ja havien publicat les històries clàssiques de Kamen Rider, i ara s'animen a publicar també aquest Kamen Rider Black, que és... Què és això? A veure, Kamen Rider és un
un heroi japonès dibuixat per Shotaro Ishinomori, dibuixat i escrit, i és com un heroi japonès que va en moto i lluita contra monstres. Jo crec que ja havíem parlat. És com un Ultraman, per dir-ho d'alguna manera. Sí, d'aquests herois. Llavors, aquest Kamen Rider Black té una història diferent a Kamen Rider, però amb molts elements en comú, que és sobretot lluitar amb monstres, entenc. És manga clàssic, però que a mi m'agrada molt i gaudeixo molt, i també ara per l'estiu crec que pot anar molt bé. Un molt interessant, que a mi sempre m'ha agradat, és un còmic que em sembla, suposo que deu ser francès, ho edita Yermo Edicions, ja sabem que Yermo té una certa predilecció per la ciència-ficció i la fantasia, i aquí ho ha ajuntat una mica. Sí. Tu diràs, com? Com? Es diu el còmic In Memoriam, els autors són el Matthew Salvia i el dibuix és d'en Jet. Amb D al davant, com Django, però Jet. Perfecte. I és una història que hi ha una explosió d'origen desconegut i tu dius, han posat una bomba. Però aquí resulta que en aquest món viuen mags, fatillers, traducció al castellano, hechiceros, i que una jove agent de policia, que és investigadora, s'ajunta amb un vell fatiller per investigar aquesta explosió d'origen desconegut. No sabem si és d'origen químic normal o és d'origen màgic, no? I és això que s'ajunta al món actual amb la màgia, no? Tu imagina com seria ara el món actual si Harry Potter existís d'alguna manera, no? Quina ràbia. No ser mago, no? Ser un maleït magel, no? Un magel. Pues va d'això. Serà una sèrie de 2 volums i si ve de la mà de Yermo és qualitat assegurada. Sí, que estan publicant sèries d'això de còmic franco-belga i europeu molt xulo. I per anar acabant... Sí, els monstres de Monstros. Monstros és l'editorial Monstros, que ja hem parlat diverses vegades que està publicant... Sobretot de la seva meravellosa col·lecció de la saga Energon, dels Transformers, juntament amb els G-Joes. Sí, doncs ara ja tocava que aquesta nova editorial Monstros publiqués monstres, no? I s'han animat a publicar una sèrie que ha estat sortint als Estats Units, que són els monstres de la Universal, aquests monstres clàssics, Dràcula, l'home llop, la cosa del pantano, Frankenstein, la nòvia de Dràcula. La nòvia de Dràcula, la nòvia de Frankenstein. També, és veritat. Aquests monstres tornen al còmic i tornen en minissèries que aquí es publicaran en volums integrals, i aquest número precisament té... El guió de James Tynion IV. Sí, amb dibuix de Martin Simmons, que té un estil així molt oníric, per així dir-ho, i això, ens presenten històries curtes d'aquests icones del terror, i que a nosaltres ens agrada molt. Tinc moltes ganes de llegir el de la cosa del pantano, però bueno, a veure què tal. Jo crec que amb aquests monstres refrescants acabem aquest especial de... I aquesta temporada teniu còmics per llegir de tots els que hem parlat. Podeu anar a rescatar els programes de novetats, que sempre no es poden llegir tots al mateix mes. No. I aneu llegint i escollint al vostre gust. Fantasia, superherois... ciència-ficció, còmic social, de tot una miqueta. Ens veiem la temporada que ve. Sí, al setembre estarem aquí. Molt bé. I agrair-vos de nou que ens escolteu i ens veieu. Doncs bé, bufaganyes, que tingueu molt bon estiu i que sigui el més fresc possible. Adeu! Adeu!